al Vallès Educa. Iniciem el programa tornant a les escoles Xarau i Serra Parera de Cerdanyola del Vallès per compartir el dia de tancament del seu projecte Emprenedoria a l'Escola, que ja vam conèixer mesos enrere. Al segon reportatge tornarem a fer una sortida escolar amb els alumnes de quart de l'Escola Mare de Déu de la Salut de Sabadell. Aquesta vegada anirem a la deixalleria, on aprendrem com es tracten els residus. Per acabar, acompanyarem nou escoles en la sisena trobada de Flavio Laires i ens aproparem a l'escola Turó de Can Mates de Sant Cugat per conèixer el projecte amb més profunditat. Comencem! En aquest reportatge hem volgut fer un seguiment a una de les iniciatives que ja havíem vist fa uns mesos. A Cerdanyola, les escoles Serra Parera i Xarau van començar un projecte anomenat Emprenedoria a l'Escola, on cada classe de cinquè va formar una cooperativa. Els alumnes van haver de realitzar tots els tràmits administratius que comportava i també desenvolupar la part de creació, producció i difusió de la cooperativa i els seus productes. I llavors es dona el producte. No hi ha pressa per donar el producte. Tenim unes bossetes superxules per embolicar el producte i és tallar el fil, fer un nus i li entrarem la bosseta amb el nus. Us sortirà superbé, és un dia per passar-nos-ho molt bé i gaudir. És el final. Ara ha arribat la part final del procés i els docents de l'Escola Xarau ens expliquen el seu projecte i com l'afronten els alumnes el dia d'avui. L'escola ens hem acollit aquest projecte d'emprenedoria en el qual s'han generat dues cooperatives, una per cada grup de nens de 10 anys. En aquestes cooperatives han pres un munt de decisions, des de les més bàsiques fins a les que són de més entitat. És la culminació del treball de tot el curs, de moltes il·lusions, de moltes emocions, de molta feina. I bueno, la conclusió és el que esteu veient. Una festa, els nens estan venent els productes que han fet, però que han pensat, que han compartit. I avui és el dia doncs, com la culminació de tot un any. És un dia on per ells és com una festa, però a la vegada han de saber estar en el que els hi pertoca. Els hem també muntat una gincana, a diferents proves, estan a producció, estan a difusió, informació, estan gaudint d'aquest moment. És una situació nova, ells senten absolutament protagonistes, estan emocionats, estan feliços. Fa dies que ho esperen. Ara, molts comenten que aquest matí s'han aixecat super d'hora preparats. Ahir en parlàvem com havien d'estar. I sobretot, una vegada trencat aquests nervis inicials, doncs estan gaudint. Estaven desitjant que arribés avui el dia perquè ha estat una mica la cloenda i mostrar-se no només a dins de l'escola, que ja estem molt acostumats a compartir projectes dins de l'escola, però mostrar-se al poble i a totes les famílies, per ells era un regal. Jo crec que ells ho han viscut amb nervis i com un regal. Durant aquest curs, els mestres han hagut de fer un gran esforç per incorporar el treball de les diferents matèries a un projecte que requeria molta dedicació, com ha estat la creació de la cooperativa. Així doncs, han pogut treballar els diferents continguts curriculars d'una forma diferent a l'habitual, a mesura que es desenvolupava el projecte. El projecte inicialment era molt senzillet, però ha anat creixent. Però en principi, la idea fonamental és la implicació emocional i la vivència de les activitats de classe. Sortir-se del treball acadèmic poc motivador i que una mica repetitiu que fem habitualment, a fer una activitat viscuda, que ells són els protagonistes, ells decideixen, ells s'impliquen, i a partir d'aquí poder tractar els objectius habituals. Hem aprofitat el projecte d'emprenedoria a l'escola per treballar les matèries, sobretot instrumentals i medis, i el projecte de classe també estava dins del gran projecte de la cooperativa. Han fet una tasca interdisciplinar i han après conceptes matemàtics, doncs han hagut de fer gràfiques, per exemple, han hagut de calcular percentatges, han hagut de fer una sèrie d'utilitzar una sèrie d'eines matemàtiques que potser no estaven ni dins del currículum per aquest curs, però ells ho han après. Representacions gràfiques, càlculs, com ho haurem de fer el dia dels tresorers, com ho estan realitzant avui, ho hem anat preparant des de matemàtiques, a llengua, hem treballat cartells, l'expressió oral,
com ens desenvoluparem de cara als pares, la gent que ens vingui a comprar. Les matèries les hem anat treballant dins d'aquest gran projecte. Jo crec que han après molt més del que, primer, del que ens proposàvem, i segon, del que, el que un currículum ens emmarca. Al final, jo amb això el que he deduït, i és una cosa que els que portem anys treballant ja sabem, és que els nens no tenen límit. El límit el posem els adults en el que els nens han d'aprendre. Han hagut d'aprendre coses que ni tan sols apareixen en un currículum i que són el dia a dia de cooperar, de donar una cabuda a cada un dels alumnes que comparteixen el projecte. Vull dir que penso que se'ns ha anat molt més enllà del que preveiem. I és que el que més destaquen els mestres de les dues escoles són els aprenentatges en valors que els ha permès la creació de la cooperativa. La necessitat del diàleg i l'acord, el treball en equip i l'objectiu comú ha fet que els nens i nenes establissin noves actituds i relacions. Crec que ells han fet un pas maduratiu. Han hagut de posar-se en el lloc dels seus pares, que moltes famílies s'han quedat a l'atur. Han entès que volíem construir una cooperativa, això ho van decidir ells. Podien haver decidit que volien uns empresaris i ells eren simplement treballadors, van decidir que volien ser cooperativistes. Això vol dir que s'han hagut d'implicar, han hagut de ser més autònoms, responsables de la seva tasca. No els hi ve tot fet, sinó ells han de decidir, prendre decisions i responsabilitzar-se del que han decidit. 25 nens, durant tot un curs, prenent decisions, jo crec que ha permès, sobretot, molta cohesió de grup. I és que han tingut un projecte comú, i amb aquest projecte comú tots han anat a la una, tots han tingut els mateixos interessos i hi ha hagut una feina al darrere molt potent de decisions. Ahir, per exemple, en parlaven i bueno, va ser emocionant veure com nens que molt i molt tímids, una de les dinàmiques que han sortit, bueno, és que han dit és que se senten molt més segurs, que són capaços de parlar davant dels altres i se senten més units. Compartir-ho entre tot, hi ha hagut moments doncs, que han aparegut alguna mena de conflicte que s'han hagut de solucionar entre ells també. Lògicament els mestres estem per fer de guiatge, però han fet un procés maduratiu molt important. Penso que les dinàmiques, moltes vegades inconscientment, però els nens van interioritzant una forma de prendre decisions, una forma de treballar, i cada vegada deixar de pensar més en jo a pensar més en nosaltres. I penso que tota la dinàmica que de fet és el que intentem des de l'escola és canviar la dinàmica de l'individualisme a compartir, a cooperar i a ser un equip. Quan han anat passant els mesos, ells disfruten del que estan treballant i gaudeixen del compartir-ho amb els seus companys. No és només jo, sinó que aprenc a gaudir de les coses compartint-ho. I el resultat final és la suma del que hem anat posant cadascú de nosaltres. I això els hi fa més il·lusió. L'última part del projecte vindrà quan les assemblees de les cooperatives decideixin a què destinen els beneficis obtinguts de la venda dels productes. Aquest és un exercici solidari que complementa el conjunt de valors que els alumnes han treballat durant aquests mesos. El projecte té la vessant social de poder compartir els beneficis amb aquells que més ho necessiten. En el nostre centre, quan acabem aquesta setmana, que era intensa, acabarem decidint, la propera reunió de la cooperativa serà la junta que farem, és dedicar-la a on els diners que hem guanyat, a quina ONG local els portarem. Ja des de bon començament ja vam plantejar que una de les finalitats que tenia el projecte és que una part del que sortís se dediqués a una finalitat social, a una organització, una ONG de Cerdanyola. I els nanos estan superengrescats en poder fer això. O sigui, hem aconseguit que la vessant solidària faci feliç els nanos. No només quants diners heu guanyat, sinó d'acord, hem guanyat diners, però per poder ajudar també amb uns altres. Transports Urbans de Sabadell millora la seva xarxa per tal d'aconseguir uns trajectes més ràpids i directes. A més, s'han creat les línies 44 i 55, millorant la connectivitat entre barris i l'eficàcia del servei. TUS també ha posat en marxa una aplicació on indiquem el temps d'arribada de l'autobús i informació sobre les línies de la xarxa, per tal de millorar la mobilitat i comoditat de l'usuari. Connectem amb TUS.
Sabadell és informació. És imatge i vídeo. És implicació. I Sabadell és interactiu. Imaginatiu i independent. A ahir Sabadell volem sumar. Inclou-te. Sabadell, ahir Sabadell. El Vallès Educa torna a fer sortida escolar per conèixer quins espais visiten els alumnes de la nostra comarca i quin profit en treuen. Acompanyem els alumnes de l'Escola Mare de Déu de la Salut de Sabadell a una nova activitat programada al Ciutat i Escola. Concretament, visitem el Punt Blau, que gestiona Esmatza, per ampliar coneixements a tota la feina realitzada durant aquest curs. Nosaltres fem el servei d'aquí de Sabadell, de la recollida i neteja viària, són serveis medi ambient, i ens dediquem a això, a fer la neteja de viària i la recollida de residus. El segon trimestre vam dedicar a les comarques, començant i estudiant la nostra comarca i coneixent tot el que havia. Llavors era un dels serveis doncs, que teníem aquí prop de Sabadell, a la nostra ciutat, i després per l'altra, perquè ara aquest tercer trimestre que fem estem treballant la digestió, llavors lliguem amb els aliments, llavors va sortir el residu dels aliments i vam creure que podia ser oportú el treballar ja els residus en general. Esmatza és una empresa que pertany a Agroagrup i és una empresa que ens sentim socialment molt responsable. ¿Vale? Estem implicats en la ciutat, amb les seves entitats, fem tallers durant tot l'any, tallers d'activitats enfocats a nens, a gent gran. El que intentem és una mica portar els nens que sàpiguen com separar la brossa. Expliquem el que és un residu, està el residu ordinari i el residu especial. Els ordinaris són la separació directament dels contenidors que tenim a prop de casa. Una mica expliquem què és el que va a cada contenidor i què és el que es fa directament amb cada contenidor una vegada es reculli el que és el residu. I després també fem un recorregut pel Punt Blau on ensenyem totes les banyeres diferents dels residus especials. Aquest és el d'envasos, aquest de paper cartró, el de l'orgànica i aquest és el que he comentat que és de color gris que simula el rebuig o la resta. Les escoles eduquen en molts aspectes i aquest tipus de sortida que organitzen les empreses o institucions emmarcades en el Ciutat i Escola els hi fa un gran servei per reforçar els aprenentatges. Us aniré donant un residu a cadascun. M'agradaria que penséssiu de què està fet per tal de poder abocar-ho correctament. En la qüestió de gestió dels residus, l'escola ja fa una tasca diària pel que els alumnes arriben amb força coneixements. Tot i això, aprenen com és un nou espai i com es treballa. Les escoles eduquem, però educar en molts aspectes, no només els llibres, no només els continguts, no? El dia a dia, el que ens trobem pel carrer, el com vivim, el com actuem, volem... L'educació volem formar a unes persones completes en tots els aspectes. Llavors jo penso que sí, i agraïm tota aquesta gent o institucions que ens ho posen més fàcil. Doncs ho valoro positivament, perquè realment venen, fins i tot quan comento exemples, abans de comentar exemples de com reciclar, com reduir els residus, ells mateixos m'aporten el que són aquests exemples, vull dir, que ho estan practicant, s'està fent cada vegada, de més petits a més grans, venen amb aquesta consciència que s'ha de reduir el residu, que s'ha de reutilitzar i que s'ha de reciclar. A la classe, per exemple, tenim el típic els fulls per aprofitar, quan els hem fet equivocats o ens obren per una banda. Els entrepans de l'esmorzar també es va treballant a nivells ja des de petits, doncs el fet de que ho portin no embolicat amb el paper, ni el plàstic ni l'alumini, es va notant en els patis, és curiós, venen amb les seves caixetes, amb els seus els rock and rolls aquests que diuen que emboliques l'entrepà, o venen amb la fruita, venen ja cada vegada amb menys residu. Gràcies a la visita al Punt Blau, es treballa en conscienciar els alumnes sobre el tractament de residus, on es transporten i per què cal fer-ho. Tant per les escoles com per Esmatza, aquesta tasca és fonamental per consolidar uns aprenentatges medioambientals, que durant tot l'any es treballen. Una qüestió cabdal, ja que en definitiva, els milers d'alumnes que passen pel Punt Blau al llarg de l'any han de contribuir a tenir cura del medi ambient. Són més petitons de color taronja, ¿vale? Per portar a l'usuari més a prop i que pugui llençar aquest residu. Per nosaltres, el fet de donar classe o donar sessions, no?, de conscienciació i sensibilització ciutadana als més petits és molt important, perquè al final aquesta formació que nosaltres donem arriba a la gent gran. No? Sempre el nen, quan arriba a casa, sempre diu «Papa, això es llança aquí» o «Això s'ha de reciclar d'aquesta manera».
El més important per nosaltres també és que al final la persona que rep aquesta formació que donem a Esmatxa és que se'n vagi amb el missatge de les tres R's, no? Que és reduir, reciclar i reutilitzar. Hi ha gent que està molt conscienciada, hi ha altres nens que potser doncs, no tenen aquesta conscienciació. Però sí, hi ha una mica de tot, o sigui, realment el genèric pràcticament el 80% ho coneixen, els residus més específics són els que més costen. Per això des d'aquí intentem de poder transmetre què és el que va a cada contenidor i evidentment sobretot fer molta consciència dels residus especials que són els contaminants que els portin aquí a la deixalleria del punt blau. I també penso que també és prendre consciència ja del que ells ara en aquest moment poden fer, però també més endavant, no? M'ha fet gràcia un nano que ha contestat quan estava mirant els pots de pintura, diu, això el meu pare que treballa en pintures ja ho deu saber on s'han de portar, no? I una mica és, doncs, sí, els pares, alguns a casa ho fan, però també ells és el prendre consciència pel dia a dia i per l'endemà, penso que sí. Per això serveix la deixalleria, per poder tenir tot classificat i els residus que són especials i contaminants, tenir-los controlats. El Ciutat i Escola, que potencia la regidoria d'educació de l'Ajuntament de Sabadell, és una eina molt eficaç per a les escoles. Durant tot el curs, milers d'alumnes de tots els centres educatius han reforçat els seus aprenentatges amb totes les activitats englobades en aquest programa. Sortides sorprenents que ajuden els alumnes a gaudir amb noves descobertes. En general, és d'aquí a la seva escola molt, vull dir, fa anys, que anem, a més, han anat ampliant molt amb activitats, però ens són molt útils. Primer per lo properes, per lo econòmiques, però també perquè ens donen un molt bon servei. És a dir, per exemple, a tercer fan tot el que és la ciutat, doncs no cal dir, no? Visiten des de l'Ajuntament, fan visites per rutes de dins de Sabadell, algun museu concret. Nosaltres a quart aprofitem aquesta, també hem aprofitat una dels rodals, com que treballàvem a la comarca, tots els rodals des de la salut, hem fet tota una caminada als rodals per conèixer els arbres, els ocells, el tipus de paisatge que hi ha, les muntanyes, que vull dir, ens són molt útils. Doncs realment la visita, o sigui, quan veuen físicament els residus, tant a la sala A com a la sala B, quan veuen els residus que es separen i que estan allà, un joystick, una televisió, s'emocionen molt, vull dir, ah, aquí va la televisió, doncs quan la llenci la portaré aquí amb els meus pares, no? Vull dir, fan consciència, quan el veuen és molt més pràctic, no? I les banyeres també que tenim aquí, doncs és el que més els fa gràcia, la veritat. Avui al Vallès Educa acompanyem a 9 escoles de tot Catalunya, però especialment de la nostra comarca, a una trobada musical, la 6a trobada de flabiolaires escolars a Sabadell. Des de les aules de música d'aquestes escoles s'ha treballat durant tot l'any en un projecte on els alumnes aprenen a tocar el flabiol i el tamborí i preparen una actuació per aquest dia tan especial. Coneguem una mica més sobre aquesta celebració i sobre la RISCLA, l'Associació de Mestres de Música que ho impulsa. Avui estem fent la 6a trobada de flabiolaires escolars, i el que fem aquí és reunir totes les escoles que han volgut venir aquest any a fer una trobada en què els nens toquin el flabiol i facin danses al so d'aquest flabiol. Però que ho facin tots els nens, o sigui, que els nens portin la música, la facin ells, i que els nens dansin la pròpia música que fan els propis nens. Per tant, que l'obra d'art sigui completa i sigui tancada en els infants. Són nens que estan fent un projecte a l'escola, que es diu el Flabiol a l'escola, i a partir d'aquí doncs, busquem un dia doncs, per trobar-nos i mostrar una mica quin és el treball que hem fet durant tot el llarg del curs a les classes. La nostra escola participa des de fa 3 anys en aquestes trobades i els nens, en el cas de la meva escola, el nen de quart, hem estat preparant bastant temps d'aquest curs, unes quantes peces i unes quantes danses per fer participar en aquesta trobada. Bueno, aquesta associació ja fa anys que va començar una miqueta del neguit d'uns quants mestres de què és el que fèiem dins de l'àrea de música. És a dir, allò que fèiem a la classe de música, doncs poder transmetre una miqueta fora de l'aula, viure una miqueta més, implicar més els membres de la comunitat educativa, de l'escola, i a partir d'aquí va sortir aquesta idea. Però abans de seguir amb la trobada, ens hem volgut acostar a una de les escoles participants per conèixer com s'ha preparat l'actuació dels alumnes i el projecte del flabiol a l'escola.
Estem a l'aula de música de l'escola El Turó de Can Mates de Sant Cugat per veure com assagen els alumnes de 5è. La nostra escola va néixer fa 10 anys i en els trets que ens defineixen, doncs un és l'eix artístic. Per nosaltres és molt important educar la sensibilitat artística, tant pel que fa a la música com a l'expressió corporal fent teatre com a nivell plàstic. Llavors ens sorgia una necessitat, sobretot al cicle superior i al cicle mitjà, de que ells poguessin tenir un mínim domini d'algun instrument musical per poder generar melodies. Però jo diria que per l'escola el fet té dues vertents, tant la part pedagògica, que és important, com la part social que comporta el fet de treballar aquest instrument. I això els hi permet fer melodies i fer diferents cançons, o sigui, és a dir, que un nano que acaba sisè en aquesta escola és capaç de després agafar el flabiol i poder tocar un instrument, i això sempre és una cosa que per mi és un privilegi, jo crec. I també porta aquesta part de que no només són els nens, sinó que les famílies també queden implicades en aquests moviments. Que estem creant una música i estem fent una música que després la compartirem amb la resta de participants a la trobada, i això per mi té molta qualitat educativa. L'estudi d'un instrument a l'escola reporta multitud de beneficis per als alumnes, des del treball de la motricitat fins al desenvolupament de la creativitat artística. Però el flabiol i el tamborí, a més de ser uns instruments de llarga tradició cultural a Catalunya, tenen unes característiques pròpies que els fan molt adients per a la pràctica pedagògica. A part de l'utilitat de la música que dona el flabiol, a la vegada el flabiol es toca amb una sola mà, amb els 5 dits d'una sola mà. I la melodia es fa amb una mà. I amb l'altra mà ens queda lliure per tocar el tamborí. Llavors, treballem a la vegada la melodia amb una mà i el ritme amb l'altra mà. No és igual tocar la flauta amb les dues mans que portar un ritme amb una mà i el tamborí amb l'altra. És a dir, el nen que comença amb el flabiol, pues realment estan tocant dos instruments alhora i li aporta musicalment molt desenvolupament a nivell rítmic, a nivell sensorial. És un treball, per exemple, per la psicomotricitat fina i per la coordinació, que igual des d'altres àrees, com podria ser, per exemple, educació física, o des de plàstica, amb els traços del pinzell i així, també es faria, però és com una altra manera d'agafar-ho. I si, jo crec que això sempre està bé, perquè tots els nens tenen maneres diferents d'aprendre. Igual el que no aprenen per un cantó ho aprendran per l'altre. I a més el que ens permet tocar aquests dos instruments és la col·laboració una mica entre tots els infants, entre tots els alumnes. Mentre uns toquen, els altres ballen. Mentre els ballen, han d'estar pendents els uns dels altres. Hi ha molt treball de cooperatiu entre tots els nens. És una eina pedagògica que pensem que és d'un nivell altíssim, perquè ens serveix per portar la música a fora de l'aula. El flabiol és de carrer, és un instrument que sempre s'ha tocat al carrer. Es pot tocar dintre, però és eminentment de carrer. I a la música ens hem trobat moltes vegades en què es fa música a l'aula i allà es queda, com una cosa molt abstracta. El que pretenem amb aquest projecte és que la música, el que fem a l'aula cada dia, amb el dia a dia amb els nens, es plasmi en una activitat a fora de les escoles o a fora de l'aula que pugui ser reconeguda o vista per tothom. La trobada també és una bona oportunitat per als alumnes i els mestres de relacionar-se amb altres escoles, diverses formes de treballar i de portar endavant una mateixa iniciativa des de centres i municipis diferents, convertint el projecte en una gran vivència compartida. De fer una trobada d'aquest instrument, que és poc comú a les escoles de Sabadell, i veure què treballen nosaltres, és a dir, exposar el que nosaltres treballem i el que altres escoles treballen. I és molt enriquidor.
Bueno, és un dia també més que res perquè vegin que el que estan fent també es fa en altres escoles i és una mica per compartir. Veig més una idea de poder compartir el que cada alumne ha fet a la seva escola, poder compartir-ho amb altres escoles. També se senten membres, no?, d'aquests subgrups que els acaba donant molta més força el fet de compartir aquest tipus d'activitat. I després trobar-se amb altres nanos que són d'arreu de Catalunya que també fan el mateix a la seva escola i veure quines diferents possibilitats i que hi ha unes escoles que potser arriben més lluny, unes altres que tenim un altre nivell. Hem de pensar que educar no és només el que es fa a dins de l'aula, sinó que és el que es fa a l'escola i molt el que fan també a fora d'escola. Per ajuntar-nos, per tocar junts, perquè els nens tinguin referents, perquè vegin com toquen altres nens, perquè és bonic, perquè ens agrada. Avui, escoles de Sabadell i Sant Cugat, però també del Masnou, Sils i Palafrugell, s'han trobat a Sabadell per mostrar la feina que han fet durant el curs. Els gairebé 500 escolars de totes les edats, a més dels seus mestres i pares, han gaudit d'un fi de projecte interessant i divertit, on es demostra com la música és una eina pedagògica excel·lent. Aquest últim reportatge ens acomiadem fins la setmana vinent per conèixer més projectes educatius a la nostra comarca, aquí, al Canal Terrassa Vallès.